Parlant de bàsquet, el Palmer Europa afronta una setmana en dos partits i tot dos a fora camp. Demà l'equip de Xavi Sastre cercarà la pista del Marín la segona victòria de la temporada. A Terres Gallegues espera repetir les bones sensacions que va deixar el triomf contra el Lima a Corunya. Per aquest partit, Sastre té encara la baixa de Toni Vicenç. Els mallorquins arriben en confiança, però esperen un partit complicat i amb intensitat. O feim aquest viatge pensant en una altra cosa que no sigui la victòria. Un equip incòmodo, un equip que a principi de temporada poca gent feia, bueno, doncs comptava massa amb ells perquè era un equip recent ascendit. Han guanyat a Melilla, varen estar a punt de guanyar dins Corunya i l'altre dia van guanyar després de dues pròrrogues dins Osca. Vull dir, de fàcil res, tot el contrari.